Si pot semblar procedir a la convocatòria convocada com a ple extraordinari urgent, convocada a partir del 2 d'octubre també a les 8:30 o seguidament una vegada finalitzat el plenari. El punt d'ordre del dia és la sessió d'estrany de la ronda de la Pobla Fasi 3 en el Consell Insular de Mallorca, que té el seu origen a la rotonda de la MA 34-30 i finalitza la rotonda de la MA 34-30 en sentit antihorari. I l'esperam per fer un resum, si la sembla, perquè haurem de mostrar l'urgència i a la vegada haurem d'explicar els motius. Senyor secretari, per continuar. Molt bé, i de, si us sembla, és la següent. Donat interès, ja es podrà per part de l'Ajuntament de la Pobla, que un expedient que s'ha iniciat de, ben dit, la ronda de circunvalació, que és una infraestructura que està oberta l'any 2007, no s'havia procedit encara a la sessió de la mateixa. En el ple del mes de juliol d'enguany, de l'any 2014, 7 anys després, se va proposar un punt de l'ordre del dia que es traslladava cap al Consell la sessió de la ronda de circunvalació. I també tenim motivada aquesta sessió per la voluntat de l'equip de govern que ja s'havia manifestat de poder treure l'estació d'estreny just a fora de la ronda i poder així concloure ja i acabar definitivament aquesta infraestructura per evitar a la vegada tot el problema de circulació que implica no tenir la ronda connectada a l'altura de l'entrada. Una vegada vam aprovar això en el Gorial, ahir de matí el Consell de Mallorca mos promet i per entrada de registre el fet de que les característiques que hauria de reunir per ell poder recepcionar o tenir la sessió de la ronda mateixa. El duró el mes de novembre suposava passar un mes i si l'Ajuntament ja avui no la també hauríem aprofitar per una aprovació de la mateix, el que fa era accelerar aquest per iniciar els tràmits de l'expedient administratiu en el Consell, de tal manera que aquesta infraestructura que fa tant d'anys que no se connecta pugui connectar-se. Aquesta despedida posa es valga, és que tractada a tots els recursos de l'oposició i que agrairia també, si ell veia molt bé, de poder votar a favor de la mateixa urgència. Voleu expressar qualsevol intervenció per part dels diferents grups? Sí, senyor Socias. Sí, no, gràcies, senyor Valdez. Bueno, jo crec que això ve de la reunió que va fer dilluns la presidenta del Consell Insular de l'oposició. Per què ve que d'això? Per què ve que d'això? Vostè m'ho acaba de dir, que han demanat un ple extraordinari en el setembre i van fer un dia d'avui. Resulta que s'informa de carreteres, s'informa de cap de servei, és de dir 22 d'agost de l'any 2014. 22 d'agost, temps d'octubre, no? Exacte. El plano, companya s'informa, vostè també podrà comprovar aquí,
des d'agost del 2014. Alt. Per tant, des d'agost del 2014 a ara hi ha hagut, diguem, 40 dies, o 41, i el 2 de març ja m'apareixement que estigui avançat en el novembre. Però també li vull dir que si s'hagués tingut el ment, amb un informe de 27 d'agost, ja que el Consell ho va firmar el 29 de setembre, ho va treure el dia 30 i el 1 d'octubre va arribar aquí, és més ràpid que salta les constitucionals en Catalunya. Benvingut sigui, però no reproxi les altres o les fonts extraordinàries, perquè aquí també s'hagués pogut evitar. Per reconfessament i per informe periòdic aquí, que són les mateixes que vostè. El 27 d'agost al dia 18 de setembre teníem 29 dies i del 29 de setembre o d'octubre n'han passat tot, però per tant aquesta celeritat també hauria pogut saber. Per altra part, només que dir, i he fet la broma de la reunió perquè el diari posava que la presidenta del Consell s'havia reunit amb la coalició. Evidentment, jo només som una part, segurament serà reunint-se amb el meu company, perquè jo, amb el senyor... Per un sat inable. Ara, gràcies, broma. Molt bé, gràcies, senyor Socia. Escolta, altra intervenció, no? I va, jo simplement, aquest argument, bromes a part. No. A mi és que mos costa, ja, com va la poble, no controlen el Consell, és procés administratiu dels seus documents. El que me consta és el de 30 de setembre. I evidentment s'ajuntament és un tema d'interès important. El que fa és, diu l'octubre, que és quan se registra per entrada en aquest document, donar sortida a la documentació corresponent. En canvi, la possibilitat de posar espla extraordinari dins d'un ordinari al demanar la logra endemà sí que es pot estar seva i no és de ningú dels consells que cap de nosaltres no pot. Ho deixem aquí, jo crec, i tothom té les seves per poder jugar així com trobi millor. L'esperit ve que passem a votació d'urgència. I la secretària, procedim a votar d'urgència. Pots a favor d'urgència. Pots en contra. Abstenció. Molt bé. I d'ahir si els apareix, ja passam en el contingut del mateix costa, expedient, en preu veure l'informe dels tècnics de carreteres, també es trasllà per part de la secretària tècnica de l'Urbanisme i Territori, la senyora Catalina Terrassa Crespí, i es plànols els llums per poder fer efectiva la sessió del tràmit de l'expedient que van començar en el mes de juliol. No hi ha res més a afegir per part de Bala, només que si hi pogués haver qualque dubte que pogués obtenir respecte a la documentació, sí, per la debatre o per la pos donar i oferir. El que anem a fer realment és cloure un expedient administratiu que està obert i que ara avui el tancam ja perquè la ronda passi definitivament a la propietat i a la responsabilitat dels consells. Senyora Vidal. No t'entra de dir. Gràcies, senyora Socias. Sí, no, només cal que dir una qüestió. A mi és la superfície que se cedeix per enviar els 9 metres de circulació. No sé si una pregunta més per secretària, no ho sé. Som, bé, total, som prop de 21.000 metres quadrats i fan una valoració de 25 euros per metre quadrat. Aquesta valoració sembla me lo marco de bon surt. Personalment, no sé si ets secretari. D'acord. Després diu, senyor Batlle, que les obres, que si ho entenem, això és el que volen fer, de qualsevol manera, és adelantar, si s'allibra la estació de tren, llavors s'entén, i continua la ronda allà on tenim una intersecció per l'SFM. I aquí diu que la quantitat estimada que va encara que s'aprecia 7 a 5 de carreteres és de 100.000 euros. No sé jo si això basta o no, però en principi veig que aquí posa que la quantitat estimada serà de 100.000 euros. Vostès, si tenen coneixement que aquesta partida estigui aprovada o no estigui aprovada. No, és a dir, que està dins la partida general de conservació, jo entenc, i deu la posa que empleen per al manteniment de carreteres, i a través d'aquesta, a mi l'anàlisi
en aquest punt en concret, si els fa falta i és necessari. Després, seran suficients 100.000 o no seran suficients? Evidentment, l'Ajuntament el que li interessa és que quedi bé i correcte. Si després haguéssim de recórrer amb els temes del PES, ja que sigui institució per part dels consells que s'expliquen competències en carreteres, que realment cerqui els recursos per poder-ho haver de fer, el que és la connexió de la ronda. Senyor Capó? Res a dir, senyor Capó. Gràcies, senyor Comas. Aquest tros de ronda que realment volen cedir, la pregunta és, la rotonda del poliesportiu no entra? No està grafiada. Per això el demano. D'acord, sembla que no estigui grafiada. Si no està grafiada, el millor és que aquesta quedarà amb nosaltres. No. Jo el demano, perquè veig que no està grafiada i el millor... Que se'n va i tot. Si fes les instal·lacions aquí no és rotonda, posar esment a la rectificació del plànol corresponent. A no ser que qualcú tingui una predilecció especial i la vulgui... Fixar les rotondes és un mal de cap. I els tenim igual, els hem de tenir igual, menys si ens entenem. Te crides l'atenció que no hi sigui. Te crides l'atenció, senyor Barra. Ja estan marcades totes i veig que aquesta no hi és. Llavors, m'imagino que ha estat una errada gràfica. A lo millor el Consell de Mallorca no la val. Podem entrar... No, va de la resposta. La modificació se van també quan se procedeix. Supos que els serveis en aquell moment no l'han tenir modificat a el que sigui i el tècnic que deu haver posat ara deu haver agafat un projecte anterior i modificat. Simplement. I una altra cosa, senyor Valda, aprofitant d'aquesta sessió, no podríem demanar al Consell de Mallorca que sumesqui totes les despeses de manteniment de tot el que és... Sí, demanar, podem demanar. Està demanat i s'ha demanat. S'ha demanat, prescrit. No hi era unes... No, prescrit, no s'ha demanat. S'ha demanat prescrit que els diners del Consell haguessin en el baladre regular, el baladre que hi ha a la ronda, els jardiners del Consell han vengut, jo no els havia dit mai, no els ho van demanar per escrit, no els ho van demanar. Destrapeu-lo de qualque manera. Gràcies, senyor Valda. I doncs, si voleu, ho deixem aquí i passem a votació del mateix punt. Vots a favor de la sessió. Molt bé, va, assent així, si voleu, ja deixem tancat també el plenari. Són les 9 de vespre i que... Salut i gràcies. Salut.